Bon dia a tothom des de Sarrià de Ter. Bé, ja veureu del que us vull parlar avui, del cos de Mossos i la República. El cos de Mossos i la República perquè em sobta el que està passant, perquè em sobta fins al punt on s'ha arribat. Jo de veritat que no puc entendre com la Generalitat i el poble de Catalunya ha anat amb el lliri a la mà fins ara. S'ha anat posant gent al cos de Mossos d'Esquadra que, al meu parer, estan en aquest cos simplement per diners i no per sentiment, ni per estima, ni pel que hauria de representar aquesta institució, que és la policia de la Generalitat de Catalunya. I ja no només ens basem en la llengua, perquè en tema de llengua tots ja sabem que en principi els Mossos haurien d'adreçar al ciutadà en català, haurien de fer les seves comunicacions en català, cosa que molts d'ells es salten, sinó perquè la Generalitat ha permès que l'unionisme, que el colonialisme, que el radicalisme entrés al cos. Jo no puc entendre com no hi ha un cap dels Mossos valent, com no hi pot haver-hi un director general de la policia valent, com no hi pot haver-hi un conseller d'interior valent, bàsicament perquè veiem com obren expedients, la DAI persegueix a gent per les seves idees, o persegueix a la gent per les seves afirmacions, o per les seves opinions en la seva vida privada, però en canvi no se sap, o si es fa no es veu, no se sap, que es facin investigacions per les males praxis de la Brimo. No de tota la Brimo, sinó d'alguns agents de la Brimo, perquè a les càrregues que hi ha hagut aquests dies, a Barcelona, a altres llocs, veiem coses fora de lloc, com colpejar els caps, com colpejar de dalt a baix, com colpejar zones sensibles, com agents que fora del dispositiu colpegen a persones en lloc de seguir a una. Sincerament no sóc el més expert en les tècniques de la Brimo i d'ordre públic, però jo dubto que les actuacions que es duen a terme en alguns casos siguin proporcionals i en alguns casos siguin com haurien de ser. A més, jo no puc entendre, avui corre un vídeo del discurs de la Inés Arrimadas parlant d'odi. Per cert, aquesta Inés Arrimadas que ara està reclamant que respectin els Mossos, que els Mossos fan la seva feina, que els Mossos els protegeixen, etc. És la mateixa Inés Arrimadas que fa cosa d'un mes estava dient que els Mossos no se'ls havia de fer cas, que s'havia d'enfrontar la gent als Mossos, que els Mossos eren una policia política. La mateixa incendiària que ara està dient que s'ha de respectar la policia és la mateixa incendiària que fa un mes estava dient que els Mossos se'ls havia de desobeir per policia política. Jo no puc entendre com els Mossos d'Esquadra i la Brimo, pregunto, on era la Brimo, on eren els antiavalots el dia que els unionistes eren fora de Catalunya Ràdio assetjant els seus treballadors, trencant vidres? On era la Brimo el dia que les manifestacions unionistes estaven a plaça Sant Jaume carregant contra el Palau de la Generalitat? On era la Brimo els dies que l'unionisme exaltat atacava cotxes patrulles de Mosso? Perquè jo encara ha d'arribar el moment en què vegi la Brimo carregada de la mateixa manera contra els unionistes que com ho ha fet amb els independentistes. De veritat que no sé qui té el control dels Mossos. No ho sé. I el conseller d'Interior, jo sincerament no entenc aquest tipus d'ordres que s'estan donant, que doni explicacions. Que doni explicacions per la diferència de tracte entre els independentistes i la diferència de tracte amb els unionistes, amb els colons. Que es doni explicacions del motiu perquè quan unes persones, quan uns Mossos en el seu servei identifiquen a unes persones que estan retirant llaços grocs amb ganivets, amb la cara tapada, se'ns busca responsabilitats a aquests Mossos. Però si unes persones que van armades pel carrer amb la cara tapada és més que justificat identificar-los i quedar-se tot aquell material, per què collons s'han de donar tantes explicacions? Això tampoc no ho pot explicar el conseller, no pot explicar el director general de la policia, no poden explicar els caps de Mossos, que ho expliquin aquests Mossos que es van oferir corrents a Manzoido quan es va aplicar el 155 per portar el cos. Per cert, respecte al xat aquest dels famosos MOS, Mossos, que reclamen millores laborals, que s'ho facin mirar,
que s'ho facin mirar. Jo vaig dir que trobava perfecta la protesta, bàsicament perquè s'han de recuperar tots aquests drets laborals, i ho segueixo pensant ara, que mirin les companyies a les que es posen dins. Tots aquests unionistes, tots aquests colons, afins a Vox, que ara s'escindeixen d'Unió de Mossos per la Constitució i creen un sindicat afí a Vox, aquest mateix partit que vol dissoldre els Mossos d'Esquadra. No ho puc entendre. És a dir, jo realment el que em preocupa de tot això és que aquesta gent que volen millores laborals, que tots els volem, que volen millor qualitat de vida, que volen millores pel cos, millores de material, etc. Aquesta gent s'està fotent de cul els catalans, els independentistes, que són els únics que estarien disposats a donar suport als Mossos d'Esquadra. Perquè els unionistes, si fos per Ciudadanos, si fos per el PP, si fos per Vox, si fos per aquests, els Mossos ja no hi serien. I els Mossos serien intervinguts, i tots els agents dels Mossos d'Esquadra estarien al carrer, o substituïts per Policia Nacional i Guàrdia Civil. I a sobre tenim unionistes i colons a dintre dels Mossos d'Esquadra. És a dir, a tirar-se pedres sobre el teulat. Això és el que vol aquesta gent. I crear problemes a Catalunya, crear divisió, i que a sobre que els únics que ens podrien donar suport i estar al nostre costat se'ns fiquin de cul. Enhorabona, nois, enhorabona. Aconseguirem moltes millores laborals fotent-vos l'independentisme de cul. Enhorabona. I aconseguirem moltes coses amb les càrregues que fan alguns de la Brimo i amb aquestes maletetes que porteu quan aneu treballant amb banderes d'Espanya i aquestes pulseretes de la bandera espanyola. Enhorabona. Jo que no puc entendre que si sou tan espanyols, per què no toqueu el 2 i us aneu a la Guàrdia Civil o a la Policia Nacional, que estareu més a gust. Però deixeu d'embortir el cos de Mossos d'Esquadra. Deixeu de donar aquesta imatge que esteu donant pèssima del cos de Mossos d'Esquadra. Perquè aquí hi ha gent que ha entrat al cos de Mossos d'Esquadra per sentiment, perquè s'estima Catalunya i perquè és conscient de que és la policia del nostre país. I qui no ho tingui clar, doncs passarà-li cap a un altre cos. Per cert, el grup aquest de Mossos del Telegram que ha sortit dels 4.400, els administradors, jo us ho vaig dir en el seu moment i us ho vaig dir per missatge, no dubto de les vostres bones intencions, no dubto de que això va sortir doncs, amb bones intencions d'aconseguir millores. Ara també us diré una cosa, aquestes purgues ideològiques que esteu fent de treure els independentistes, perquè esteu eliminant els independentistes, o els que facin una mica d'olor independentista, els esteu eliminant de tots els grups, dels subgrups i del grup principal. Per les publicacions, ara, tots aquests que diuen tenemos que protestar contra la Generalidad, que parlen de Gerona, etc, etc. Però no hablamos de política, sempre fiquen això al final de la frase, però esto no és política. I una puta merda que no és política, una puta merda. O sigui que comenceu a fer neteja administradors del vostre grup, perquè el que no és normal és que per 4 xavacans, unionistes, colons, maleducats i feixistes s'estiguin apoderant del grup i estiguin fent fora la gent demòcrata. Perquè si aquest és el futur dels Mossos que voleu, no hi compteu pas amb mi, no compteu amb molts dels altres. Perquè nosaltres volem un cos digne. Volem un cos de Mossos lleial a Catalunya, que és el seu país, i a la seva gent. I no al servei de les clavegueres de l'Estat i dels altres. Visca la República de Catalunya, visca els Mossos per la República Catalana.